Enguany portem a Fitur ja un projecte que ve d'uns anys enrere, que hem anat participant i col·laborant amb una sèrie de tallers i d'empreses amb els quals oferim una activitat d'experiència. És l'experiència directa del treball amb la ceràmica. Els visitants poden vindre i participar i treballar les seues obres en un xicot de taller o en una empresa artesanal i de primera mà veure com es fa el treball ceràmic a la ciutat. Considerem que és important perquè ja és una presència des de fa quasi 20 anys. Jo crec que ja som una referència i, a més, l'evolució que toca fer per a que el turisme acudeixi als pobles, la presència en Fitur és fonamental. Si no estarà així, és molt difícil poder estar en el mercat. I jo sempre molt agraït a la regidoria i als treballadors del departament perquè fan possible que la presència de Manises estigui així preparant moltes activitats i que fem possible que la gent conega Manises, on està la referència, la ceràmica, el riu i tots aquells atractius que tenim per a que la gent vingui a Manises.